vista també contrasta amb molts parts que són evidents. Com per exemple, diríem efectivament, que mentre que en el cas de Hitler estava clar el bigoti, per dir-ho clar, doncs aquí no sabem quin bigoti hi ha. És a dir, aquí no hi ha bigoti. És veritat. Allò mobilitzava les masses, no? El tema de 1974, per exemple, i això actual, diria, més bé fa el contrari. És la violència ducal. Més que mobilitzar les mares, el que fa és distreure-les. Efectivament, és el contrari molt fort. És a dir, ara no veiem grans manifestacions, tot davant, no, per dir-se. Curiós. És una diferència. Realment, diríem, però fixeu-vos, acabaria dient, per la part que em toca, que un metatema que he explorat, inevitablement, ha sigut el que en dic, i tu ja s'ha dit, vitalisme mortífic. Qualsevol persona que abordi la veu de poc, l'època de fa un segle, qualsevol persona que ho faci, jo en soc un, n'hi ha d'altres, no? Veu que en aquella època es va congregar, precisament si es diu pèl de porc, és per contrast amb la continuació més o menys senceta amb la Gran Guerra, i és un contrast, bueno, és un cataplum, és un cataplum. Una pregunta òbvia és si allò va ser presentit, va ser previst, va ser augurat, va ser... La resposta és sí, i tant. Sí, i tant. Qualsevol que sàpiga de lletra, que no, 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 acabo amb la religió, va. Jo no quiero impedir que algú religió de tant, no quiero que t'ho provem. Però bé, jo tinc familiaritat amb l'escriptura, és evident. Escolta, pensa que un tema, per exemple, repetit, en matisos, en diverses lletres, de, diríem, Wells, George Wells, per cert, és el vitalisme mortífer, amb una sèrie de variants, però tremendo, tremendo, i en anglès, la llengua menys aquesta. El vitalisme mortífer és el tema obsessiu